Hola floretes, avui us porto un dia d'unboxing. Llavors, vosaltres em direu, què t'has comprat? Pues un munt de coses, bueno, un munt de coses no, sí, m'he comprat 2 coses. I són llibres. Molt interessants. La veritat, bueno, un ha sigut com de sopetón. La veritat és que potser no me l'hauria d'haver comprat, però me l'he comprat. Després... Oh! És enorme! Em pensava que era més petit! És que... Nervis. M'he comprat el llibre de la Barbie. D'estilismes, Barbie, The World Tour, Margot Robbie. I Andrew Murkamar. Mira, bueno, és que és xulíssim, o sea, podem parlar de lo xulo. Però gent, sisplau, no, està... Anava a dir, no me jodes que m'ha fotut una enganxina al llibre, o sea, me moro, o sea... Ai, què és com? S'enganxa? És que dic, què és això? És que dic, m'han enganxat una puta enganxina, com me la podien enganxar al plàstic, i no, resulta que és una funda. És que, la cosa de la gent rica, flipant. M'ho he posat aquí, mira. En plan, és un plàstic, que és una funda. És flipant, perquè no se t'ha fet mal bé el llibre. Ai, no és perquè té això. O sigui, també té, no sé si veieu, això, l'escrit, no ho veieu, vale. L'escrit, ho poso aquí, que fort, que fort. Em sembla superfort. Vale, i... Vale, ara us ensenyo. O sigui, us ensenyo una mica. Em sembla increïble. Oh, jo vull aquestes sabates. Estic living. O sigui, a més, no queda bé amb el fons amb el fons. Bueno, després també m'he comprat aquest altre llibre. Que, o sigui, ja li havia fet l'unboxing perquè me venia amb una altra cosa i soc una ànsies. O sigui, siguem sinceres, soc una ànsies. I necessitava veure el llibre. I és moníssim. O sigui, és literalment aquest és el del guió de la pel·lícula. I al final de tot hi ha fotos. O sigui, superxulo. Vale, doncs jo, en teoria, només me volia comprar aquest llibre. Vale? Que és, per ser xulíssim. No me l'esperava tan gran, o sigui, me l'esperava com més baixet, vale? O sigui, mira, més baixet, és que... Voilà. I potser més gruixut, saps? Però quan tingui... És que quedarà tan bé a la meva estanteria que no tinc aquí, o a la meva taula de cafè, que tampoc tinc perquè no tinc casa pròpia. Casa sí tinc. És que és xulíssim. És moníssim tot, o sigui, està com explicat tot, la roba, o sigui... És una punyetera passada. Vale, doncs jo en teoria m'havia de comprar només aquest. I vaig mirar, en plan, vaig fer el meu research, no? Perquè com a persona que li encanta comprar, necessito fer com research per veure la millor opció, perquè si hi ha una millor opció, doncs no compraré aquella millor opció. Vale, doncs me sortia aquí, si me'l comprava aquí, Catalunya, me sortia com 60 euros. I jo, en plan, no pagaré 60 euros per un llibre. Creo que estamos un poco locos. Vale, paro de tocar-me el cabell. Llavors, vaig a mirar, en plan, Google, i me surt Amazon. I dic, vamos a ver. I me surt Amazon d'Estats Units, m'han costat com menys. O sigui, aquests 2 llibres m'han costat $70. O sigui, 70 euros, 60... O sigui, em sortia com 60 algo. I... O sigui, em sortia com 60 i algo i m'ha costat com quasi 70 euros. I la veritat és que, o sigui, pel preu del que em costava això, m'he portat 2. I l'única, jo no sé si hagués fet una portada de color daurat, crec que l'hagués fet més Barbie, o sigui, rosa, però, bueno, té els diamantets. Vale, us ensenyo una mica que hi ha per dintre perquè és increïble. O sigui, increïble. Vale, potser estic passant-me perquè soc molt fan de la Barbie des de sempre. Des de petita, i tinc, o sigui, tenia com més de 50 Barbies, tenia
també un munt de roba, inclús sabates, tot i que moltes les havia perdut, però perquè no és culpa meva, vale? És culpa que tinc 2 germanes molt pesades, petites, i me perden les coses. Però jo, abans que elles nasquessin, tenia 3 anys i no tenia Barbies, però abans que elles siguessin més grans i m'apartessin les coses, tenia un munt de sabates. Després també tenia la caravana de la Barbie, que era xulíssima, que després la vam haver de donar a la meva cosina, que també l'està fent servir molt, la veritat, molt contenta al respecte, perquè no sé si la resta de gent faria això. Res més a dir. Bueno, us ensenyo això. I bueno, fins aquí el final del meu super unboxing dels meus llibres, bueno, dels llibres que m'he comprat, bàsicament. Pues res, ens veiem fins la propera. No us oblideu de subscriure-vos, posar-vos like, també. És molt important posar-vos like a la vostra vida, als vostres posts, també posar-me like a mi, subscriviu, en plan, seguiu-me i no oblideu de sempre fer coses de nenes maques, perquè, bueno, si no romantitzem nosaltres les coses, qui ho farà, no? I pues nada, fins al proper vídeo.